diria que abans érem més inconscients. L'emoció era forta, però diguéssim que... Que bé, no sé. Anàvem a tocar el Sant Jordi com qui... Innocents i arrogants. Però bueno, això era aquesta innocència, inconsciència, no? I aquest... Bueno, ens haguéssim menjat el món. Com van ser els inicis? No, els principis són sempre molt interessants. Ens ho passàvem molt bé assajant, ens ho passàvem molt bé tocant, era el que volíem fer. Ens seguia la gent que ens coneixia, però com que fèiem el que volíem, ja ens agradava. Què en penseu del rock català actual? Hi ha un gran ventall de propostes de qualitat, però potser la diferència és que més que parlar del rock català, hauríem de parlar del pop català, no? Hi ha aquesta etiqueta que no entenc què acaba de dir, o què vol dir, però que està molt de moda, que és indie. Nosaltres també som indies, saps què vull dir? És un so, és una actitud, però ho respecto, eh? Igual és que m'he perdut alguna cosa. Us incomodava l'etiqueta de rock català? Bueno, fem rock i som catalans, vull dir que no ens sentim còmodes. Passa que potser no només nosaltres fèiem rock i érem catalans, vull dir que l'etiqueta era molt extrapolable i era poc, diguéssim, definia poc el que teníem tots en comú, potser, no? Era un sac on hi entrava qualsevol cosa fet en català i expressada en llengua catalana. És implantejable el retorn? Implantejable no hi ha res, només que ressuscitin els morts, no? I estem vius. Nascut entre blanes i Cadaqués. Heu arribat a odiar l'Empordà? Vam redescobrir aquesta cançó, com una gran melodia, i a mi, personalment, des de llavors no em costa gens. És una cançó que em segueix interessant moltíssim. Però sí que va haver-hi un moment que estàvem cansats. Com heu triat les cançons per aquesta retrobada? Doncs en Gerard va treure una llista de l'Spotify de les 45 cançons més escoltades i de la primera a la vintena eren inevitables. Vull dir que no era difícil. El difícil és que de la 20 a la 30 també ens agradaven totes i de la 30 a la 45 moltes. I no en podem tocar tantes, i al final en tocarem una trentena. Algun missatge per al públic del Sant Jordi? Donar-los les gràcies, i crec que tots pensem el mateix, no? Vull dir, això no hagués estat possible només per la nostra part, no? No pots dir, vaig a fer tres Sant Jordis, si els fas. Nosaltres posarem tot el que puguem perquè siguin unes nits inoblidables, i el que espero és que la gent també estigui amb la mateixa predisposició que nosaltres a fer d'allò una gran nit. Gràcies, intentarem correspondre al màxim a tota l'expectativa i generositat que ens han donat, no?